L 'elaboració dels pressupostos han estat condicionats eh, per tindre que complir una sèrie d'obligacions que hem heretat de la legislatura anterior La primera és el deute municipal A final d'any a principi d'aquest exercici devien més de 11 milions d'euros de diferent, diferents partides de deute bancari i diferents deutes i eh, per exemple el de l'aval bancari que té la Generalitat, eh, que encara no s'ha tornat també tenia aquest aval, recordaran vostès, que és, va, que és la cobertura per la compra de la residència de temps lliure per accedir-la a l'UCAM, una universitat que no ha arribat mai a Sant Joan, però que sembla que els Sant Joaners tindran que pagar els costos de la, de, de la, seva, de, de, la idea de portar-la. Aquest xaval estem intentant que ens, ens el retornen encara, però no ens han tornat tot el servei del deute ens costa en guany més de 1.300.000 euros, que és un 8% del pressupost corrent. I aquests diners, pues, si no tinguem aquests deutes, pues, podríem utilitzar-los en uns altres serveis públics més importants per a Sant Joaners. La segona condició que ens hem trobat per a fer aquest pressupost és l'obra de reparcel·lació de reforma de la font. Té un cost de més de 6 milions d'euros, dels quals en guany caldrà pagar Eh, més d'un milió 700 eh, mil euros per part dels ciutadans de Sant Joan. Diners que no podrem utilitzar en unes altres inversions probablement més necessàries. És una mena de segrest de partides d'inversió per a, la, a tots els Joaners. També tenim una altra condició anterior al pressupost que és lexpropiació de la Casa conde. Com vostès sabran, la Casa Conde, eh, l'expropiació prové d'una sentència judicial de l'any 2013, que hauria d'haver sigut executada l'any 2014. Per a no se sap quina raó, l'equip de govern del Partit Popular no va assumir en aquell moment l'execució i ara ens toca a nosaltres executar-la per ordre judicial. És una obligació que assumim amb la responsabilitat que tenim nosaltres de complir les resolucions judicials i la llei per últim, una altra, una una altra obligació inversora que tenim, que, tenim que complir en guany és una, una, la construcció d'una part de l'avinguda del Comtat de Fabraquer, que hi ha un compromís firmat endavant de notari per l'anterior legislatura, per l'anterior equip de govern, de l'any 2013 i que no s'ha complit i que ja també tenim l'obligació de complir. Malgrat tot això, a que el disseny del pressupost ha consistit en dotar totes aquestes, aquestes inversions i mantenir els serveis habituals amb la, amb la qualitat que es mereixen els Sant Joaners. Sí que tenim un augment de dotacions en serveis socials, per exemple, les prestacions econòmiques individuals i el SAT augmenten les seues dotacions, la bossa de vivendes i una partida especial per a situació urgent de, situacions urgents de crisi. En educació, també augmenten les partides, n'hi ha una, la nova de xarxa llibres, augmenta prou la de beques de menjador i les subvencions a les AMPES. En programa, també augmenta la programació per a crear ocupació amb plans d'empleo, partides per a millorar el medi ambient, les polítiques d'igualtat, joventut i normalització lingüística. I augmenten partides també de promoció turística i de mediació i defensa dels consumidors complim la regla del gasto, l'objectiu d'estabilitat pressupostària i no rebassem el límit del 75% de l'eudatament. Per tant, ens trobem en una situació d'estalvi net positiu. Per tant, aquest és un pressupost equilibrat amb ambició de ser un instrument d'aplicació de les nostres idees i compromisos amb la gent del nostre poble. Moltes gràcies. Que ustedes lo que hacen es el, el dinero que hay que pagar, no este año, La segunda fase de la fond, que es 1.700.000 euros, ustedes quieren pagarla este año y quieren pagarla del circulante, de lo que en economía se llama circulante, que usted sabe muy bien. Eso es algo contraindicado en economía para una inversión. Para una inversión siempre se acude al préstamo. Ustedes lo quieren arreglar con la venta de una parcela. Yo, como dije en la comisión, les deseo de verdad que esa parcela se venda y lo puedan arreglar. Pero ya se ha celebrado la primera mesa de contratación y ha quedado desierta. Obras de reforma del polideportivo, cero euros. Plan de asfaltado, cero euros. Plan de renovación de aceras, nada. La partida de mantenimiento en general baja 37.000 euros. Juventud baja 16.000 euros. Mujer y de tercera edad también bajan. no se pot demanar, vaig a contestar-li al mateix temps a vostè en el tema de la, del, del préstec i de la venda de la parcel·la, no es pot eh, aprovar un pressupost amb inestabilitat pressupostària i amb inestabilitat financera. No, clar, si després ve el Ministeri d'Hissenda i mos fot vius, però el senyor secretari no he dit fot, eh? Sí. <laughs> Doncs, clar, si vostè pretén pagar una inversió del capítol 6 amb, un, amb, una, amb una entrada de diners al capítol 9, provoca in, inestabilitat financera. Això obliga immediatament a l'aprovació d'un pla d'ajust eh, que no es fa falta aprovar en aquest moment. Les despeses dels grups dels capítols de l'1 al 7 es tenen que pagar amb ingressos del 7 de l'1 al 7. Ho diu la llei. I si no se fa així, pues això s'aprova un pla econòmic financer, un pla d'ajustament i estem tres anys més amb el mateix problema. Per tant, en això crec que queda clar eh, la intenció d'aquest equip de govern i és aprovar, la, aprovar el pressupost segons com marca la llei.